Des del passat cap de setmana, Manresa ha perdut una altra de les seves galeries comercials. Després de 30 anys han tancat les portes les galeries Passeig 39. Els propietaris que fins ara tenien una popular botiga de llaminadures ja fa temps que han redirigit el negoci a la venda online. I ara els ha sortit una oportunitat de llogar tot l'espai a una gran cadena comercial alemanya. Sí que ho trobarem molt a faltar. Per contra, sí que ens alivia una mica pues això, no? aquests horaris tan llargs, tan esclaus de dilluns a dissabte, de dilluns a dissabte, i que quan són èpoques una mica més tipus Nadal o Setmana Santa o això, quan tothom està de festa, nosaltres i altres botigues, pues et trobes que has d'estar obert, obrir diumenges, i això al final bueno, acaba cansant i quan tens uns anys ja sobre que ho estàs fent, dius, bueno, ja et toca fer una altra etapa a la vida. Una altra etapa també la començaran la resta de botigues que no tanquen i que es traslladen a d'altres locals de la ciutat. A la capital del Bages, doncs, només hi quedaran dues de les quatre galeries que havia tingut la ciutat. Són les de Manresa Centre, que té la meitat dels locals buits, i les de la Caixa. Jo fa 36 que sóc aquí i bueno, jo les he vist evolucionar d'una certa manera, des de veure tots els locals plens, amb molt de comerç, botigues molt maques, bueno, anar veient com la gent es va jubilant amb el temps, van llogant les botigues i llavors doncs, bueno, el comerç va variant. Fa 37 anys que tinc la botiga i clar, he vist passar moltes que han obert, que han tancat, que han vingut unes altres, però bueno, més o menys sempre m'ha anat aguantant. Abans de tenir el local que té ara, l'Imma ja va veure tancar les Galeries Olímpia. Jo vaig tenir una altra botiga, quan hi havia les Galeries de l'Olímpia, també la vam tenir allà, i estaven al carrer Guimerà, estaven en molt bon puesto, i ens anàvem, a mi particularment, m'anaven molt bé, estàvem a peu de carrer i ens anàvem molt bé. El que passa és que, clar, va venir una empresa d'aquestes que ho compren, bueno, que ho compren tot, i ens van fumar fora tots i vam tenir que marxar. Així doncs, tot i que les dues galeries que queden resisteixen com poden, aquest model de negoci que va arribar a Manresa per assemblar-se a les grans ciutats europees sembla que la capital del Bages està en hores baixes.